Hola, què tal? Com va tot? Seguim en aquest període de confinament amb els vídeos d'història de la filosofia de segon de batxillerat. I arribem ja a tema nou, després de parlar de l'idealisme alemany i de Hegel. El que farem serà començar el tema de l'utilitarisme, amb un autor central que és John Stuart Mill. Abans de fer l'utilitarisme farem una introducció parlant del pensament liberal, parlant del liberalisme, i després doncs, ja les altres sessions les dedicarem a parlar de l'utilitarisme amb Jeremy Bentham, de John Stuart Mill i de la seva teoria utilitarista i també del llibre sobre la llibertat. Aquest serà una mica doncs, l'itinerari que seguirem amb aquest tema nou d'història de la filosofia. Arribem al segle XIX, sabeu ja doncs, en ple segle XIX, i sabem per història que el segle XIX es troba dominat pel liberalisme, per les idees liberals. Aquestes idees que triomfen a l'Europa occidental i que es van propagant a la resta de països. No? Llavors, què és el liberalisme? En el moment de definir el liberalisme hem de dir que es tracta d'una filosofia política, per tant oriental des del punt de vista sociopolític, també té un vessant econòmic que ja veurem, però en principi parteix doncs, d'aquestes idees polítiques a partir d'una ètica individualista. Per tant, l'individu és anterior a la societat. Per això doncs, considera el respecte a les llibertats individuals, les llibertats i drets individuals. Quan parlem dels drets civils, dels drets polítics, estem parlant dels drets que tenim tots com a individus, i també de la lliure iniciativa dels individus com la regla que fa possible el desenvolupament de la personalitat humana i també de les societats que poden crear el benestar. Per això, quan parlem de l'individu, diem que l'individu s'enfronta a l'Estat. Per això doncs, el liberal normalment considera que l'Estat doncs, pot suposar un fre per al lliure desenvolupament de la vida de cadascú. I per això doncs, parlem del liberalisme com aquest predomini de l'individu, de la lliure iniciativa dels individus i també del lliure mercat. És a dir, la idea que doncs, en aquest món doncs, cadascú ha de poder intercanviar béns i serveis, ha de poder comprar, vendre de forma lliure i sense les traves estatals. Llavors, un liberal defensa que l'ètica, l'economia i la política es regeixen per una sèrie de principis. En primer lloc, el dret a la diferència, és a dir, podem parlar de la igualtat, no? Recordeu aquella divisa de la Il·lustració i de la Revolució Francesa, no? Liberté, égalité, fraternité, llibertat, igualtat, fraternitat. Però els liberals parlen del dret a la diferència, no? És el dret a dissentir, també, no? El dret a ser diferent. Això és una mostra o una expressió de la personalitat, no? Expressió de la personalitat diversa de cadascú de nosaltres. En segon lloc, la promoció de la llibertat personal. Som lliures, cert, i aquesta llibertat té un únic límit, i el límit de la llibertat és el respecte als drets dels altres. Aquesta és una idea que havia aparegut en Kant i també en Fichte, que és un autor idealista, però aquí clarament doncs, adquireix una gran rellevància. No? Promoure la llibertat personal, però l'únic límit d'aquesta llibertat personal és el respecte als drets dels altres. Això ho veurem clarament amb John Stuart Mill quan parli del principi del dany. És a dir, jo sóc lliure, he de poder fer el que vulgui amb un únic límit, que és el respecte als drets dels altres. Una altra característica és la determinació a seguir la pròpia consciència. És a dir, he de poder seguir allò que jo vull fer, a partir de la meva consciència, a partir de les meves idees. Una altra característica, la limitació del poder de l'Estat. L'Estat és un perill per al lliure desenvolupament dels individus, i per últim, el que s'anomena conseqüencialisme, ètica conseqüencialista. És a dir, tota ètica i tota política ha de ser jutjada per les conseqüències més que no pas pels principis teòrics. Això estaria en contra del pensament kantià, no? de l'ètica kantiana, que deia doncs, que la base de la nostra conducta havia de ser el respecte a la llei i, per tant, el deure, no? És a dir, he de fer allò que he de fer. I per què ho he de fer? Doncs simplement perquè ho he de fer. En canvi, pel que fa als liberals, el que pensen és que l'ètica i la política es basen en les conseqüències. És a dir, quan tu fas alguna cosa, has de pensar en quines conseqüències tindrà, en quins efectes tindrà. El liberalisme, per tant, promou la diversitat, la tolerància, aquesta idea de tolerància que ja es troba en un text de John Locke que es diu Carta sobre la tolerància i que també doncs, altres autors com Voltaire havien desenvolupat, i aquesta idea de tolerància que restringeix el paper de l'Estat a favor de la iniciativa privada. És a dir, aquesta idea de a favor de la iniciativa privada ens recorda
no? Aquell dret natural que era el dret a la propietat, tal com l'havia plantejat John Locke. John Locke, recordo que té un capítol del segon tractat del govern civil en el qual parla precisament d'aquest dret natural, que és el dret a la propietat. Els drets han de ser universals i recíprocs, és a dir, els té tothom, són drets que són vàlids per a tothom, i a ningú li poden ser negats. Per tant, tothom se'ls ha de poder exigir. És a dir, jo tinc drets, però evidentment he d'exigir que l'altre també respecti aquests drets que jo tinc. Per tant, liberal, aquí la idea del que és ser liberal suposa a conservador. El conservador és aquell que considera que la regla per entendre la realitat són els valors tradicionals, és a dir, que les coses són com són perquè sempre han estat així. Mentre que el liberal el que pensa és que la regla per comprendre la realitat és l'autonomia individual, és a dir, la pròpia llibertat de l'individu davant de l'Estat que de vegades una mica ultrapassa les seves funcions i fa que no puguem desenvolupar-nos lliurement. Per això aquesta afirmació de la llibertat individual de l'individu per damunt de la societat. En els seus inicis el liberalisme és una filosofia del progrés, que és un valor il·lustrat, i que s'ha de manifestar en diferents àmbits, per exemple la tècnica, el benestar, el saber o la moral. El liberalisme és la filosofia de la burgesia, això ho sabeu, a història ho heu treballat, no? Tot i que la seva evolució portarà una certa difuminació d'aquesta coincidència, és a dir, una persona pot ser liberal o defensar o tenir un tarannà liberal sense necessàriament ser burgès. Això ho veurem quan parlem una mica d'un sentit més aviat del liberalisme intel·lectual, no? D'aquesta actitud liberal. Al segle XIX, parlant precisament d'això, el liberalisme es fragmenta en diferents ideologies. En primer lloc, el que s'anomena liberalisme econòmic, que es basa en els principis de riquesa i propietat i suposa el dirigisme estatal. És a dir, propietat privada, intentar maximitzar la pròpia riquesa i el propi benefici, i suposa el dirigisme estatal. És a dir, suposa que l'Estat dirigeixi l'economia, sinó que l'economia s'ha d'autoregular. I, per tant, en un mercat lliure en el qual cadascú pot intercanviar lliurement béns i serveis. Aquest liberalisme econòmic és el fonament doctrinal del capitalisme. El capitalisme es basa en aquest liberalisme. En segon lloc, liberalisme polític. El liberalisme polític suposa el despotisme. És allò que fonamenta el govern representatiu, és a dir, el que tenim al nostre país, no? Un govern basat en els parlaments, no? O el que nosaltres anomenem la democràcia parlamentària. És a dir, una democràcia basada òbviament en uns representants del poble, aquests representants del poble que es troben reunits en un Parlament i que són els que prenen decisions que afecten al poble en general. I el liberalisme intel·lectual, que es caracteritza per aquest esperit de tolerància, de conciliació, d'intentar arribar a acords, d'intentar arribar a consensos, i és un esperit liberal, i aquest esperit liberal moltíssima gent el pot compartir. És a dir, que els liberals des del punt de vista econòmic i des del punt de vista polític potser no sempre defensen aquest liberalisme intel·lectual, que és una actitud realment lloable i que diríem que molta gent hauria de tenir. Ramon Alcoverro, el filòsof català, parla del liberalisme com una teoria que s'enfoca des de diferents punts de vista. Així diu Alcoverro, que és una teoria moral, que és individualista, universalista, teleològica, per tant segueix una finalitat. Diríem que no és el que defensa Kant, sinó tot el contrari. Kant diu l'ètica es basa en el deure, l'ètica aristotèlica sí que es basa en un fi, que és la felicitat, el bé suprem, l'ètica epicúria també es basa en un fi, que és el plaer. És una teoria econòmica basada en la iniciativa privada i el lliure mercat, com hem dit abans. És una teoria jurídica i política. Els individus desenvolupen un paper central o tenen un paper central. Es parla d'un estat laic, d'un estat aconfessional, un estat no dirigit per una determinada religió, sinó un estat que actua independentment de la religió, i el republicanisme, els valors republicans, no? Els valors, diríem, hereus de la Revolució Francesa. No? Quan parlem dels valors republicans i parlem d'aquella llibertat, igualtat, fraternitat de la qual havíem parlat. És una teoria del coneixement escèptica, molt inspirada en Hume. Veureu que quan parlem de Mill rep una clara influència de Hume, no només en la teoria moral, sinó també en la teoria del coneixement. Una teoria indeterminista, per tant, que aposta per la llibertat humana, i una teoria empirista,
que es basa en l'experiència. I per últim diríem que és una teoria psicològica en la qual hem de defensar les nostres pròpies opinions davant la massa, hem de defensar les nostres pròpies opinions davant del grup i evitar la servitud voluntària, no? Evitar, doncs, ser voluntàriament esclaus, que, en certa manera, l'esperit liberal, el tarannà liberal, estaria en contra, no, d'aquesta servitud voluntària. I per últim farem una breu referència a l'economia. Els liberals defensen doncs una llibertat econòmica. I aquesta llibertat econòmica que té molt a veure amb el desenvolupament del capitalisme. Un dels economistes clàssics més importants, i segurament un dels economistes més importants de la història, és Adam Smith. Adam Smith és un autor del segle XVIII, contemporani de Hume, autor de La riquesa de les nacions, que és una de les obres econòmiques més importants de la història. I diu Adam Smith, l'interès del benefici individual, l'interès del benefici de cadascú de nosaltres, és natural i beneficiós per a la col·lectivitat. És a dir, el meu benefici privat és beneficiós per a la comunitat, per a la col·lectivitat. I el fet que l'individu miri tan sols pel seu propi interès, és a dir, per voler doncs, promocionar-me, per voler progressar jo mateix, per voler obtenir benefici jo mateix, es veu conduït per una mà invisible, diu ell, vers la realització d'un objectiu aliè a les seves intencions, que assegura matemàticament el màxim benestar de tots els individus. És a dir, el que jo faig per egoisme repercuteix positivament en la societat. Una mica el que deia també un altre filòsof anomenat Mandeville, que els vicis privats provoquen virtuts públiques. No? És a dir, que allò que jo vull obtenir per benefici privat, en última instància, si jo munto una empresa, està clar que oferiré un benefici a la gent que treballi per mi, no? És a dir, que aquesta gent cobrarà un salari, per tant podrà viure amb una certa dignitat i serà gràcies al meu benefici, gràcies al meu egoisme. És a dir, que de l'egoisme de la gent es pot repercutir en el benestar de la col·lectivitat. Aquesta és una idea clarament capitalista, com podeu comprovar. I per últim, David Ricardo és un altre dels grans economistes de l'època, és un autor que viu a finals del segle XVIII i el primer terç del segle XIX. Té un llibre molt important que es diu Principis d'economia política i tributació, en el qual es planteja una teoria del valor. Aquesta teoria del valor és una teoria que va influir molt sobre Marx. Marx es basa en la seva anàlisi del capital, de la seva obra precisament que es diu El Capital, doncs parlarà sovint de David Ricardo. Diu Ricardo que el valor d'una mercaderia, d'un producte que nosaltres produïm, deriva de la quantitat de treball que acumula. És a dir, que el valor d'una mercaderia, allò que comprem, no? Es deriva clarament de la quantitat de treball que ha acumulat, és a dir, del treball que hi ha fet amb aquesta mercaderia. Més que no pas de la seva utilitat. Per això fa una diferenciació entre el que s'anomena valor d'ús i valor de canvi, o valor en ús i valor en canvi. Què és el valor en ús? Valor en ús és la utilitat d'un producte. Per exemple, l'aigua té un valor en ús molt alt. I el valor en canvi seria la capacitat d'aquest producte per ser intercanviat per un altre producte o per diners. Per exemple, en el cas de l'aigua, el preu de l'aigua és relativament baix. En canvi, la utilitat de l'aigua és molt alta. Aquesta seria una mica la diferència. En canvi, el valor d'ús del diamant és relativament baix, però el valor de canvi seria altíssim perquè és molt car. Llavors diu que el valor de la mercaderia es deriva de la quantitat de treball, tot i que també és important, òbviament, l'escassedat del producte. Si un producte és escàs, això implica que el preu serà més alt, perquè hi ha menys d'aquest producte. Ricardo assenyala que l'acumulació de capital és la font principal de creixement econòmic i defensa el lliure canvi. El lliure canvi, per tant, el no posar aranzels, per tant, la negació del proteccionisme, des d'aquesta suposició liberal que si eliminem els aranzels, cada país produirà allò en què posseix algun avantatge sobre els altres. És a dir, que cadascú es dedicarà a produir allò que pugui, del qual es pugui derivar un major benefici, perquè cada país s'especialitzarà en determinats productes. I això repercutirà en el major benefici per a tothom. Una mica semblant a aquesta idea de l'utilitarisme que ja veurem en el següent vídeo, de que la màxima felicitat
evidentment, és el criteri més important, no? La màxima felicitat per al major nombre de persones. Tot això ho veurem en el vídeo sobre Bentham i sobre l'utilitarisme que farem doncs, tot seguit.